És un equip molt físic, amb joc molt directe, no es poden cometre errades de segona jugada, estratègia, estar molt atent. Evidentment és el partit que esperem i vaja, una exigència màxima perquè has d'estar molt concentrat i no concedir cap tipus d'errada perquè efectivament aquest camp et costa gols i ja venim d'un partit com el de la Muntanyesa amb un perfil, amb un camp semblant i ja vam veure com va acabar la cosa. Home, la veritat, juguem contra un equip que ja està dalt classificat i crec que amb aquests equips hem donat la cara sempre. O sigui, al final crec que tenim una plantilla que els motiva aquests reptes, de dir, hòstia, ve un equip fort, ve un equip potent, pues, nosaltres també ho som, perquè realment ho som. O sigui, al final són aquestes també ganes de dir, nosaltres som l'Europa, volem demostrar que som molt millors que molts equips de la Lliga i en partits així ho acabem demostrant. No, al final, un rival amb uns jugadors espectaculars, és un dels millors rivals de la Lliga, una proposta en pilota, crec que si no és la millor de les millors de la Lliga, ens farà córrer darrere la pilota, ens generarà moments de molt patiment i nosaltres haurem de competir, passar molts mals moments durant el partit, sabent que tindrem les nostres opcions i ser competitius, com sempre.